A més de la benedicció dels animals, a Bocairent els veïns reten un homenatge cada 17 de gener a Sant Antoni. La visita a la seva ermita és quasi una cita obligatòria on no poden fer tard. Ha de ser a les 5 en punt de la vesprada. Ara veuran per què. Sant Antoni és el patró dels animals, però els pelegrins de Bocairent venen a visitar-los sense ells. Una ermita dedicada al sant, poqueta llum i un forat a la paret. I quan toquen les 5 en punt, el raig de sol que entra des de la paret frontal ha il·luminat la cara del sant, només quan són les 5. La dita ja ho diu. A Sant Antoni a les 5 con sol. El mal és si ix núvol. Pues això no es pot veure, però tota la gent ve, aunque estigui un poquet núvol, ve. Això són pràcticament 2 minuts. Si es posa el núvol davant ja no ho veus. I l'altre problema és fer tard, com li ha passat a Emili i les filles. Mentre vens del col·le, les arreplegues i tot, aplegues tard i les xiquetes no van poder veure, pobretes. El miracle o simplement l'orientació de l'edifici i un forat estratègic fa que cada 17 de gener el sant tinga més visites que mai. Tenim una fe i una cosa que ja veus tu, una cosa tan xicoteta. Els minuts passen i el raig va anant-se'n. Sant Antoni es queda de nou a soles. L'any que ve, més, si des del cel li ho permeten. La grandesa del Cirque du Soleil en la intimitat d'un teatre com el Principal de Castelló. Així es presenta l'espectacle Eolo, un muntatge amb coreografies aèries on acròbates i pallassos conviden el públic a un viatge en un avió comandat pel déu del vent. Avui a Terra Castelló, la primera de les 9 funcions previstes.